Ara que surtin en Farri, la Mena i l'Àlex. Parlant de pel·lícules. No ho volarem, No ho volareu. Bueno, ja ho veurem. Cap guió supera el del procés. Una història que des del 2012 fins a dia d'avui ens ha envoltat i ha ocupat gran part de l'actualitat i de les vostres vides. En Marcel Caselles començarà i ens cantarà una jota. Amb l'últim vers, la Mireia haurà de començar. I amb l'últim vers de la Mireia, el Farri. I amb l'últim vers del Farri, l'Àlex. Una jota sencera cada un. Una jota sencera cada un. Vaja, el que es coneix com una rima encadenada. Simplement 3 rondes per cap, des d'on ho deixi el Caselles fins a la flamant investidura d'en Pere Aragonès, el nostre president. Sona? El de Polònia. Ai, quina emoció aquell dia, complíem la diagonal. Ai, quina emoció aquell dia, i ara ves tu qui ho diria. Ai, que diuen que ja hi ha al final, però jo ja hi hem pres la via, Catalina meva, la via unilateral. Com qui respon crit de guerra, anava mai normal, fotent la peça per terra, el tema ha acabat fatal, però ni un paper a terra. Doncs no, ni un paper a terra, i al final doncs res, que hi havia aquell en Pere buscant un càrrec de pes, i al final ara el té, mira en Pere Aragonès. Podeu fer un flashback. Podeu tornar enrere en el temps, no passa res. Com en Pere Aragonès, ell ja ha fet la previsió. El que ningú s'esperava és aquesta situació, que tots qui davant estaven ben tancats a la presó. Ben tancat a la presó. Ai, senyors, qui ens ho demana? El tema ja Déu-n'hi-do. Qui a bon sant s'encomana de Suïssa a Waterloo. Farem la cadena humana. Farem la cadena humana, la farem així a full. I com sempre l'Estat sempre ens dona pel cul, però
guanya mi amb raons, perquè el poble no es confon. Ja veureu, doncs, quins collons a la plaça de Colón. A la plaça de Colón, Espanya ens marcarà el rumb. Ja hi havia un full de ruta, però al final tot era fum. I el procés aquí s'acaba, com tot acaba, ximpum.